La dissenyadora manresana Míriam Ponsa va presentar aquest dimarts a la tarda a les 0:80 la seva col·lecció I Have a Dream, inspirada en la figura de Martin Luther King i en la seva lluita pels drets afroamericans. La premissa base de la qual partien els dissenys d'aquesta col·lecció és la irregularitat realitzada a través d'elaborats treballs de patronatge que donen com a resultat una desfilada de peces deconstruïdes. Sota un joc de llums grogues, la gamma cromàtica es manté en la simplicitat de la dualitat entre el blanc i negre, símbol de l'apartheid, a excepció d'algunes peces en tons càlids, especialment els grocs. D'aquesta manera, Ponsa posava la nota política a la 0:80 amb una col·lecció a favor dels drets. Models amb la boca tapada per una cinta i amb viseres que gairebé els impedien la visió i samarretes brodades amb missatges de llibertat, camises, vestits i pantalons sols van conformar la major part de les singularitats d'una de les col·leccions més carregades de simbologia de tota la jornada. Com en l'anterior edició, la dissenyadora va deixar buit un dels bancs per als assistents a la desfilada, en el qual es va col·locar una tela groga, on Ponsa va deixar un ram de flors en acabar l'acte.